Sí, tant en informació com en manera de presentar la informació, creiem que volíem trencar una mica amb aquesta idea de l'internet com a consum d'entrades de blog ràpid, d'entrar, mirar l'actualització nova, sortir, de fer petites entrades amb molt poc contingut, i creiem que faltava aquesta història de conviure amb els entrevistats. En el periodisme que es fa ara, excepte petites mostres que ens hem basat molt per inspirar-nos en aquest projecte, la majoria d'entrevistes no aprofundeixen en el perquè de la motivació d'aquest, en aquest cas dels nostres artistes, què els porta a treballar i com treballen en el seu dia a dia. I bé, creiem que era una aposta bastant arriscada, això de presentar-ho d'aquesta manera a internet. Doncs aquesta informació tractada amb més profunditat, no? Amb més delicadesa, vull dir, nosaltres les entrevistes les cuidem molt, no? Intentem que cada vegada que publiquem una entrevista, doncs cuidar fins al màxim detall. De vegades sí que no totes li podem dedicar el mateix temps, no? Però la nostra premissa per començar aquest blog va ser aquesta. De vegades sí que els hi pregunto per coses que ja han explicat, però intento sempre anar amb aquesta informació ja apresa, perquè considero que una entrevista va començar on acaba l'anterior, no? Això ho diu molta gent, però és veritat, perquè si vas a una entrevista, si vas a entrevistar algú i li preguntaràs pel que ha fet des del principi, considero que estàs perdent el temps, no? Has de treure més suc i que aquesta persona t'expliqui coses noves, o potser no coses noves, però que te les expliqui des d'un altre punt de vista, no? Llavors jo això considero que si has de citar alguna persona per entrevistar-la, el mínim respecte és haver-te informat bastant de la seva vida. El compendi aquest de text-imatge, intentem que doncs el que potser no diem a les imatges es vegi en text, o de vegades fins i tot som redundants, no? I el que hi ha a les imatges ho expliquem, o... Sí. És que les imatges també, sobretot el Martí intenta molt això, no? Que es vegi doncs l'entorn de l'artista, que és el que... És més difícil de fer que amb el text, perquè potser demanaria més hores de convivència i encara més intimista, però intentem que sempre complementi una cosa amb l'altra. Però per això quan quedem amb algú som molt exigents i tenim com les nostres normes, saps? No... Per exemple, si una persona ens diu, vale, m'agrada molt el cafè, però no tinc temps, i fem l'entrevista a una cafeteria en 15 minuts o a la recepció d'un hotel. Vull dir, per fer això s'escapa una mica del nostre projecte.